Dale, va, vinga. Pere, bon dia. Últim partit de l'any, partit al Camp d'Esports, evidentment després de la derrota a les Illes Balears, però entenc que ganes de tancar el 2022 amb 3 punts, a més, aquí al Camp d'Esports, no, Pere? Sí, amb moltes coses a tindre en compte esta setmana, no? El fet d'haver perdut la setmana passada, el fet de ser l'últim partit, el fet de tornar a l'estadi, és dir, motivacions que ens tenen que fer intentar donar la nostra millor versió i reprendre el camí de la victòria que ens havíem acostumat, no? I el diumenge van tindre aquest accident i esperem que queden això en un accident, no? I que el diumenge tornem a reprendre aquest camí, no? De fet, volia preguntar per això al voltant de diumenge, ja amb tu després del partit vam parlar dels 2 errors puntuals que van provocar els 2 gols. Aquest dimecres també amb el David i el Toni parlàvem d'aquests errors puntuals, de que s'havia ficat en comú amb la plantilla, que sigui un accident i que evidentment ràpidament l'equip torni a agafar el camí de Rico Pérez i d'Ibiza. Esperem, no? És dir, jo crec que al final no és excusa, no? És dir, no m'agrada excusar-me mai, no? Sempre intento ser el més objectiu i realista possible. És dir, som un equip jove i que hi ha peatges que tenim que pagar, no? I esperem que ja estiguen tots pagats i que aquestes situacions que ens han penalitzat comencem a minimitzar-les, perquè crec que quan l'equip no té aquest tipus de situacions, crec que som un equip que primer que és difícil de guanyar i que com hem demostrat en aquests 2 últims partits, Hèrcules i Eivissa, que són capaços de jugar bé a futbol i de guanyar partits, no? Ara que dius de guanyar partits, és especialment important sumar 3 punts a aquest partit perquè és l'últim, després venen les vacances i anar-te'n amb mal regust de boca podria fer que aquest període una mica d'aturada és una mica més llarg del que toca, potser? Sí, esperem tindre uns bons Nadals, no? Ojalà, no? Però són tots importants, no? I més en la situació en la que estem i en la jornada en la que estem, no? Jo crec que tots els partits són importants de ja fa temps i este és un mes, no? Però sí que és cert que ara venen unes fetges, unes dates que a tots ens agradaria anar-nos contents i no anar apresurant a la tornada amb l'ansietat de que ja vinga el partit del Prat, no? Ojalà siguin capaços d'este diumenge aconseguir els 3 punts i anar amb aquesta miqueta d'alegria, no? Als Nadals. I com veus la plantilla després d'aquesta setmana, com has vist els jugadors, ens es pots bé, està tothom a tope? Jo es veig bé, és dir, la falta d'experiència o la falta de maduresa o la joventut al final té coses ruïns i coses bones, no? Una de les bones és que crec que és un grup que té ganes de millorar, que té ganes de créixer i que amb els errors o amb les adversitats intentem corregir-les i intentem millorar-les, no? I en aquest cas hem tret conclusions del que ens va passar a Mallorca. Crec que també se junten altres factors que no podem controlar però que estan ahí. Crec que els viatges a les isles són pesats, l'estat el dia que es va donar és pesat, és dir, crec que n'hi ha altres factors però que això no podem controlar-los i estan ahí, i és que podem controlar-los sí que tenim que pegar-li mà o ficar-li mà i intentar ajustar-los, i en això ens hem dedicat esta setmana, no? Has fet una mica de fotografia, has repassat com està l'equip, de tot el que has anomenat, per exemple, tornar a guanyar a casa, això als aficionats interessa, els periodistes fem que sigui una ratxa de 3 victòries dels últims 4 partits. Tu com a entrenador, que tens una mirada diferent, què t'obsessiona de tot això? Que l'equip recuperi certes coses, aquesta ratxa que em deia de 3 de 4 partits? A veure, estic d'acord amb tu, però també vull guanyar, m'obsessiona guanyar, no? Però sí, és dir, al final hem ficat el foco en ajustar aquestes coses, és dir, des del que venim fent, que crec que des del partit d'Hèrcules ens ha anat bé, ajustar coses que ens han penalitzat, ahir ens hem ficat el foco, ¿vale? Evidentment tot l'altre crec que vindrà donat per ajustar aquestes coses, és dir, el tornar a guanyar, el recuperar aquestes sensacions crec que vindrà donat per ajustar aquestes coses, no? Com són elegir ben certs moments dels partits, el gestionar certs moments dels partits que l'altre dia crec que no van gestionar bé, el penalitzar en certs moments que crec que tenim que penalitzar, en això hem ficat el foco esta setmana, no? Crec que al final són coses que depenen de nosaltres i crec que és el que ens durà a tot l'altre, no? Al guanyar, a que la gent estigui satisfeta i a que ens anem contents a Nadal. Evidentment, Pere, tu t'has de centrar en el Lleida esportiu, però diumenge veu un Badalona, en clau personal, a l'estiu. Jo preveia que podia estar en unes posicions més avançades veient la plantilla que estava fent el Badalona,
No sé si és un partit que, si es mira la classificació, és evident que és un partit trampa, perquè el Badalona en principi no està cridat a ocupar aquestes posicions de descens, com tampoc ho està a Lleida. El partit de diumenge és un molt bon partit. Per a mi un molt bon equip, sincerament. Només li he vist els 3 últims partits, antes els seguim els resultats, seguim tal, bueno, els 3 últims i el de la Penya que és una sèrie de catàstrofes desditja, el que es passa, no? Cada vegada que els arriben es fan gol. Però sí, per a mi és un molt bon equip, que juga molt a futbol, amb molt bones individualitats, i ja t'he dit que al final també hi ha una cosa que jo crec que tenim que tindre en compte, no? Jugar així per a nosaltres és molt motivant, però per als altres equips també, no? Entonces necessitem donar la nostra millor versió, perquè segurament el Badalona, igual que tots els equips que han vingut a estar, la donen, no? I crec que tenen un molt bon equip, però crec que nosaltres no tenim res que envejar-los i anem a minimitzar tot el que puguem lo bé que fan i a intentar aprovechar les nostres virtuts, no? Quines són aquestes virtuts que dius ara que es van veure potser el dia de l'Eivissa aquí al Camp d'Esports i que vosaltres heu d'intentar enfortir per donar bona versió i sumar 3 punts contra un bon equip, com dius ara que és... Pues ser un equip solidari, ser un equip competitiu, un equip que en Mallorca vam tirar un poc en falta el fet de generar certes situacions de gol per intensitat, per agressivitat, per voler anar, i al final, en definitiva, el que venim buscant durant tot l'any, no? Un equip que busca porteria contrària i que quan no tinguem el valor sigui un equip solidari que no deixi jugar còmode al contrari, no? O que no deixi jugar en facilitat al contrari.